La intel·ligència deslligada de la vida no és intel·ligència. No hi ha persones intel·ligents o estúpides. Hi ha encerts o errors que augmenten o minven les possibilitats que té una persona de seguir viva. És a dir, hi ha actes intel·ligents o estúpids per a benefici o perjudici de la vida de qualcú. Un acte és encertat o intel·ligent si preveu el que passarà o planifica el que es vol que passi a un determinat ésser viu. Així, la intel·ligència artificial no és intel·ligència artificial ni estupidesa artificial, sinó que comet encerts o errors que augmenten o minven les possibilitats que tenen determinades persones de seguir vives. Per exemple, per a un cuc, la intel·ligència artificial és com un riu, una muntanya, el sistema solar, etc. És una cosa complicada, però no intel·ligent ni estúpida. Però, per a un ésser humà, la intel·ligència artificial pot ser intel·ligent o estúpida segons cometi encerts o errors que augmentin o minvin les possibilitats que té aquest ésser humà de seguir viu. Una persona pot haver fet molt d'encerts fins ara i ser considerada com intel·ligent, però si no respecta un semàfor i un cotxe l'atropella, haurà deixat de ser intel·ligent. Tots i totes prest o tard cometrem un error mortal. O menjarem massa verdura i ens pegarà qualque cosa, o treballarem per una escala, o ens oblidarem de la píldora que ens ha receptat el metge, etc. Si exercir la intel·ligència és fer un encert que augmenti les possibilitats que té de seguir viu un ésser, llavors pot passar que el que per un ésser humà sigui un encert sigui un error per un cuc i el que sigui un encert per un cuc sigui un error per un ésser humà. Això explicaria perquè els éssers humans es pensen ser sàpiens o més intel·ligents que la resta d'animals, perquè valoren els seus encerts respecte de les seves vides. També explicaria perquè un ésser humà es pensa ser més intel·ligent que altres éssers humans. També podria ser que els cucs es pensin ser més intel·ligents que els éssers humans, però no ho sabem. Observem que la intel·ligència deslligada de la vida dels cossos d'algun o alguns éssers vius no és intel·ligència.